Hola, molt bona vesprada. Així estem, puntuals a la cita. No fallem ni un dia de dilluns a divendres, quan arriba el test de magasin a Telesaport. Estem així, ja sabem, per a fer diverses entrevistes, perquè volem parlar amb persones que eh, pues, desenvolupen alguna activitat. Tot està relacionat d'una manera o d'altra amb aquesta situació d'estat d'alarma a motiu de la pandèmia del coronavirus, sobretot amb aquest confinament. Avui parlarem de diverses iniciatives, però una d'elles es du a parlar d'inversos i és poesia, poesia des de casa i compartir-la amb eh, tot aquell que buiga en les xarxes socials especialment. Eh, a parlar d'aquesta qüestió, i si parlem de poesia ja sabem que en aquesta casa, en l'espai de ràdio de, de, de l'Oi por Oi Gandia, tenim una, una secció que es diu Al andar, que ens aporta J. Santa Tecla i acudim a ell... ...porque ella es, eh, podrían decir... ...el responsable de esta iniciativa... ...Inversos y al y Manos Altres... ...J. Santa Tecla, buenas tardes. Buenas tardes, un placer. Un placer hablar contigo... Eh, ...estás eh, confinado en casa... qué es lo que, lo que hay que hacer ahora... ...por responsabilidad individual... ...social y colectiva... Eh, ...vamos a hablar de poesía... ...porque la poesía no, no para... Eh, ...durante estos días... ...y fluye gracias a las redes sociales... Inversos. Coméntanos, Jota, cómo surgió y cuál es el objetivo. Pues mira, Inversos surge a raíz de una conversación que tengo con Rubén Fernández, un gran amigo y director de la agencia Grupo IDEX, donde nos planteamos la necesidad de contar lo que la gente está viviendo en sus casas, pero a través de la sensibilidad de varios poetas. En cierta manera, remarcar la idea de que no estamos solos. Entonces, para mm. eso hemos utilizado las redes sociales como herramienta de difusión, donde un poeta nomina a otro y este tiene 48 horas para poder elaborar un poema que hable sobre algún sentimiento relacionado con el confinamiento. Ah, eh, claro, yo no sé. Esta situación de confinamiento, eh, J, facilita eh, o, o dificulta el proceso de literario, de creación literaria. No sé, porque el otro día entrevistaba también a un chico que está está preparando oposiciones y, claro, yo le planteaba la cuestión. Bueno, ahora tendrás tiempo suficiente sí o sí para estudiar. Y dice, claro, pero la actitud. Eh, no es la misma saber que puedes salir, puedes pasearte, puedes volver. Eh, yo no sé, en tu caso, J, ¿cómo se gestiona eso? Sí, totalmente. Es algo muy interesante porque, mira, de hecho el otro día leí a Manuel Vilas que decía que para poder escribir o para poder crear necesitas que tu vida esté en calma. A mí durante la primera semana, más o menos de primera, a segunda semana, me fue imposible, pero a día de hoy no tengo la calma que me gustaría en mi día a día, pero sí que he encontrado un equilibrio que me permite poder volver a enfrentarme a, a lo que sería el folio en blanco. Y luego también, en cuanto a tu dinámica de, de trabajo, te habrá marcado de, de lleno, ¿no? Te ha afectado de lleno este confinamiento. Yo no sé cómo llevas eh, o el teletrabajo eh, te permite cumplir con todas tus, tus obligaciones. En, en principio, a nivel de, de lo que es la rutina laboral, eh, no he visto mucha diferencia porque yo suelo hacer mucho teletrabajo, salvo cuando eh, cuando hago rodajes, ¿no? Eh, con, con por la faceta de realizador. Sí. Pero lo que es el trabajo a nivel de, de escritor y, y en la editorial, sí que es siempre desde casa. Entonces, por esa parte, no, no nota una, una diferencia muy grande, pero sí que es imposible pues, eh, no tener en cuenta a toda la gente que sí que está eh, pasándolo mal, ¿no? O, o que se ha visto obligados a cambiar totalmente su rutina del día a día. Mm. Eh, voy a nombrar. Eh, ...los conocerás perfectamente... ...bueno, J. Santa Tecla, tu caso... ...Nerea, también tenemos Nerea Delgado... ...Raquel Beck, César Brandon... ...Miguel Ángel Pozo, Jorge Villalobos... ...Suk, eh, Félix Moyano... ...Redri y Alba Flores... ...y no me olvido de Ángelo Néstor... ...¿son los poetas que están implicados... ...de momento en este Inversos? Sí, eh, son los que han ido participando hasta ahora y además hay una cosa que me parece muy interesante porque son poetas aparentemente de perfiles muy distintos sí. que han decidido participar eh, no solo de las nominaciones sino a favor de la idea de que en la comunidad poética eh, cabemos todos y gracias a inversos se está rompiendo esa etiqueta de poetas de redes sociales y poetas de una vía más tradicional estos por ejemplo los poetas que has nombrado son un claro ejemplo de que todos podemos estar en un proyecto en común no me parece uh -huh. que es algo que inversos está consiguiendo y es algo a, a destacar y que ojalá se siga dando Claro, en, en, por tu, tu, tu experiencia, eh, siempre hemos hablado que J. Santa Tecla, eh, conocido como el poeta del metro de Madrid, que ahí sigues, ¿no? Bueno, de momento, eh, pues la situación no te, lo, no te lo permite, pero siempre hemos hablado de, de esa corriente, por lo que decías tú, de diferentes corrientes, de un eh, joven eh, adaptado a las nuevas tecnologías y que mueve su poesía, está en primeras líneas de las redes sociales, eh, y decías tú interesante que ahora con esta iniciativa de inversos se rompen, digamos, esas líneas que separan unos colectivos, unas corrientes de otras, pero eh, tú el tema de la online ya lo tenías más que, más que controlado, ¿verdad? Sí, sí, bueno, yo al final creo que somos hijos de nuestro tiempo y hay que utilizar las redes sociales para poder llegar, ¿no? Es una plataforma de difusión y lo más importante que nos conecta a todos y nos permite, eh, como por ejemplo a través de inversos que unos sentimientos se compartan y que la gente se identifique con las letras de algún autor. Pero sí que es verdad que en esta oleada que ha habido en la poesía en redes sociales, muchísimas personas eh, han, han tachado de este tipo de poesía de un tipo sin profundizar ¿no? y sin darse cuenta que realmente es únicamente una herramienta más, ¿no? como podría ser cualquier otra. Y, y por eso la importancia de romper etiquetas y navegar juntos. Eh, y lo has dicho, romper etiquetas, que todo fluya, ¿no? Que diluya, eh, que se mezcle, que se retroalimente una corriente de, de otra, unas formas de trabajar de, de otras. Una cosa, Jota, si yo te digo distancias, ¿qué te sugiere? Pues distancias es eh, el primer poema con el que arranqué la iniciativa, que además he querido reflejar un poco pues la situación que muchas familias están viviendo, de no poder estar cerca de sus seres queridos o incluso una pareja que está dividida eh, también por el confinamiento. Y, y pues eso hay que homenajearlo en el primer poema de, de Inversos. Pues eh, te voy a pedir que lo leas. Supongo que lo tendrás a mano. Sí, por supuesto. Lo tengo aquí, aquí pues, preparado. Estamos preparados para disfrutar de, de esta poesía Distancias, que es con la que arrancó esta iniciativa eh, poética Inversos, que seguro que va, nos va a seguir dando muchas, muchas sorpresas. Jota, cuando quieras. Pues dice así. La noche. Un espejo paciente que late con el don de los aplausos. No importan estas maletas vacías, solo restablecer lo que nos une. La distancia se parece al columpio que disfraza la humedad de la hierba. Contempla hasta el remordimiento esa manía de dormir antes que el latido de las paredes. El pálpito de los recreos es un eco de toboganes, huellas que buscan nombres en otros nombres que no son los nuestros. Pienso en lo único breve, este hecho, hablar del agua, las gotas que ocupamos, escribo otra distancia, pronuncio el testigo amarillo de los parques, vida en silencio, alguna vez memoria, dos flores apiladas, una corriente anuncia la vuelta de las horas. Fantástico, como siempre es, es un placer escucharte tus propios tus propios versos, aunque recordemos que la verdad es que se echa de menos ese momento que compartimos contigo, en este caso en la radio, de ese grupo mediático, en Grupo Radio Gandía, en el Hoy por Hoy Gandía, al andar, eh, que se echa de menos, que nos aportas tu poesía, la de algunos de tus maestros, la de gente que, que te atrae poéticamente. Eh, una cosa, ¿qué es lo que más echas de menos durante este confinamiento? ¿O alguna de las cosas que echas de menos? Pues precisamente yo creo que lo que has comentado, ¿no? El poder compartir esos momentos con, con grandes profesionales como tú, ir más lejos, o sobre todo el estar con, con mis amigos, el ir a lo mejor un día a comer y perderte y volver de, después de cenar, esas cosas que antes a lo mejor no, valorar, no valorábamos y ahora nos resultan tan imprescindibles, ¿no? Mm. Eh, dice que cuando momentos de, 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 de extrema eh, preocupación o, o eh, inseguridad, como pueda, o incertidumbre, como puede ser esta situación que estamos viviendo actualmente, dice que eh, saca eh, de cada uno lo que realmente tenemos dentro a la hora de gestionar estas situaciones. ¿Tú, te, te, uh, uh, no sé, algunos de tus conocidos, de tus amigos, te han sorprendido para bien, para mal? ¿O la reacción colectiva, hablando en general, para no detallar o personalizar, eh, la manera de, de, de sacar ¿no? lo que tenemos de nosotros realmente, lo real, en estas situaciones extremas, es cuando lo mostramos, ¿no? Sí, esas situaciones definen cómo es una persona. Y yo creo que han habido casos de, pues, de gente que se ha intentado aprovechar. Y sobre todo, pues a lo mejor más a nivel político, pero lo que es en, en el nivel cultural, que al final es en donde yo me, me muevo más, sí que he visto que la gente está rimando el hombro, la cantidad de, de músicos ¿no? que están tocando desde sus, sí. desde sus casas y la gente puede disfrutar de lo que es un concierto con esa cercanía, o por ejemplo las iniciativas poéticas, o eh, la cantidad de plataformas que han puesto sus contenidos de manera gratuita, me parece que, que en lo que es el cómputo global ha habido más cosas positivas que negativas. Hmm, efectivamente, y lo mejor es quedarnos con ese aspecto positivo. Eh, bueno, vemos, hemos oído tu, hemos escuchado tu, uh, tu poema. Eh, Distancias. Hemos de decir que hay otras. porque los títulos eh, de los poemas mm, que están. que forman parte de este inverso. reflejan perfectamente cuál es el espíritu de los mensajes que se transmiten, de esos sentimientos. Por ejemplo, Despertador. Eh, introspección. Eh, hay otros como esperar. Es decir, cuarentena, excepción, son eh, modos de vista, ¿no? Eh, perspectivas de, de esta situación diferentes, todos en la línea poética. Y yo supongo que esto, eh, J. Inversos, continuará. Sí, además eh, me, me, me gusta que lo comentes porque que el título sea una palabra, es uno de los requisitos. Es únicamente hay dos normas, Ajá. que el título sea una palabra y que hable sobre un sentimiento del confinamiento, ¿no? Pero sí que, sí que va a continuar en lo que dure el confinamiento, pero con un, con un pequeño matiz. A, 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 bueno, En principio surgió como una iniciativa de nominaciones, pero a día de hoy nos ha escrito un montón de gente para poder participar sin la necesidad de estar nominado. Entonces, uh -huh. eso ha sido una gran alegría porque a día de hoy contamos con más de 300 personas que nos han pedido colaborar para en, en la iniciativa inversa. Entonces, hemos habilitado una carpeta de destacados en las redes sociales donde se pueden recopilar los poemas que nos vayan enviando. De esta forma, pues uh -huh. cualquiera puede aportar. Su granito de arena al proyecto. Es que es fantástico, lo pensáis, eh, lo pensáis todo. Eh, bueno, voy a leer la frase con la que presentáis eh, este inversos en el perfil de Instagram, que es eh, inversos c eh, Inversos. La poesía es capaz de hacer más libre al escritor y al lector, y ese es el valor que quizá necesitemos más que nunca. Yo creo que ahí estamos todos completamente de acuerdo, ¿no, J? Eso es, la, la poesía es lo que, lo que calma, ¿no? lo que nos ayuda en, en momentos como estos tan, tan complicados y, y sobre todo eh, la poesía y en general, el arte, tiene ese poder que comentábamos antes de reconocernos en las letras de los demás y de que las emociones en este momento sean compartidas. Yo creo que eso es lo que nos hace libres, aunque sea desde nuestras casas. Mm -hmm. Jota Santatecla, un placer eh, que se te echa de menos eh, como colaborador del, de Radio bandía serie en el Hoy por Hoy. Pero seguiremos andando, ¿no? Al andar, seguiremos haciendo camino. Seguiremos, siempre hacia adelante, Dani. <laughs> un fuerte abrazo eh, y cuídate. Igualmente, un abrazo. Nos salte el el puto y seguir. Y ahora, eh, más contar la entrevista que el Nostre Marco Liba ha a realizar, pero de la actividad de la pilota, ese sport tan maleseado, tan Nostre, tan autóctono, eh, como es la pilota, con Diem, entrevistad a emily Peris. I així al magazín de Telesafor continuem portant les iniciatives per a estar entretinguts aquestes setmanes de quarantena, de confinament, de quedar-nos a casa. Aquesta vegada parlem de pilota valenciana. Ja sabem que a la comarca de la Safor, bueno, i a la comunitat valenciana en general, però en concret a la comarca de la Safor tenim una tradició de pilota valenciana increïble i moltíssims aficionats. I des del club de piloto de l'Alqueria de la Contesa encapçalat per el més que conegut Emi Peris, jo sempre li dic que és el que més sap de pilota valenciana around the world. Bueno, s'ha pues creat una iniciativa que es diu Pilota a casa per a que des de les vostres cases, a través de les xarxes, a través d'Internet pugau disfrutar, puu gaudir de la millor forma sempre de la pilota valenciana, del Raspai, Eh, i poder fer-ho des de casa. Qui pot contar-nos? pues, evidentment, el que mencionava, Emi Peris. Molt bona vesprada, Emi. Molt bona vesprada, Marc. Jo sé que a tu t'agrada que, que, el, que el presente com el que més sap de pilota around the world, eh? Sí, sí. sí. <laughs> Quan de la quarantena, mos casarem tu i jo. Sí <laughs> Bueno, conta, Emi, pilota a casa. Sent, sona, pot ser un poc, un poc estrany, però he aconseguit portar este projecte digital a totes les cases de tota la gent interessada en la pilota valenciana, no? Sí, eh, realment en un principi eh, això naix del club de l'Alqueria perquè els el, el, xiquets no poden entrenar pues, jo sóc el president del club de l'Alqueria i, i tenien que fer que no els desvincularen de la pilota Entonces, en un principi era un xicotec canal per pa, passar entrenaments als xiquets i que no pergueren el fil de la pilota Uh -huh. però clar, eh, el que passa és que no sabem fer coses a mitges pues, anem emprenent, emprenent, emprenent i quan tenim gent que col·labora molt amb nosaltres, pues, han fet un canal que, que, que està agarrant moltes seccions i, i està fent un canal molt, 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 molt xulo Clar, això anava a dir-te perquè Eh, podríeu haver-vos quedat, com bé dius, fer un canal simplement en quatre entrenaments, que els xiquets eh, entrenaren un poc i no pergueren un poc aquesta il·lusió per la pilota i arreglant però és que d'això naixen infinitat de seccions, podríem dir, de programes o, o, o de parts d'esta pilota a casa que pareix que se'n va un poc de les mans, eh? perquè esteu creant una, però grossa, grossa. Sí, la veritat és que realment eh, ells de l'alqueria, el surdo col·labora perquè, a l'estar jo també i, pues, el surdo el vincula, en donat una miqueta més de salsa en alguna partida, coses d'aixes però després de veure eh, donar-nos compte que, el, que en, eh, la pilota no tenia cap de referent ni res, vaig mm -hmm. parlar en el del club i en els meus germans i vaig dir, senyores, oblidem molt del club de la queria, oblidem molt del surdo i anem a fer un canal referent a la, gent de, la, gent de la pilota i que siga participatiu de tot el món de la pilota. I, mm -hmm. clar, quan participa molta gent, pues, es, dispara, es dispara el, el canal. I és quan es crea pilota a casa pilota casa que entre altres coses ara anirem comentant un poquet algunes d'elles, el que ens dona temps, no, però entre altres coses el que esteu fent és el que es veu justament darrere de tu. I partides de llegendes que es van jugar en en el trinquet del surdo de Gandia i en el, i en altres trinquets ja estic segur i que, bueno, que és que les recordarà tot el món. Sí, són partides de referències eh, realment són partides que no, no és fàcil perquè, perquè tot l'arxiu de, del surdo, totes aquestes partides estan en UVHS. Imagina't, en confinament, el UVHS, portar-lo de, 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 l'oficina, sí, enviar-ho a digitalitzar, muntar, és, és complicat, però bueno, tenim gent que supervàlida i que no li importa fer hores i ahí estem traient el producte. Quan podem veure aquestes partides? I, I a on? Que és el més important, també? Doncs pues és Eh, lo, lo, que les, lo que les partides eh, i, les, i les classes són en el, en el canal YouTube en Pilota a Casa. Busques en YouTube, Pilota a Casa i tiix tota la programació. Les partides són, són d'estreno, entre comilles, són d'estreno que es, ja llancen a les 7 de l'esperada dissabtes i diumenges. Tots els dissabtes i diumenges tenim, tenim unes partides. Mm -hmm. tenim, eh, tenim un cicle que estrenarem pròximament que és Denis Màgiques, les famoses il·lusions màgiques del Surdo, que hi mm. alçarem també divendres a les 11 de la nit. Llavors tindrem tres partides totes totes cada setmana. Bueno, la veritat que el, planning per al cap de setmana, si ho vols veure eh, en l'estrena o si no, quan vulguis, a través del canal de YouTube, la veritat que és immillorable. Però sou un, un canal transmèdia, podríem dir, no? perquè a part d'aquest canal de YouTube, també esteu a Instagram, també esteu a Facebook, heu creat també una pàgina web per a poder aglutinar tots els, els eh, sectors que esteu, que esteu tocant, tots els palos, no? Sí, sí, la veritat és que clar, quan, quan més contingut vas agarrar doncs pues, tens que agarrar, eh, intentar arribar a més gent i donar-ho el més fàcil possible perquè realment és que ara si vols després ho comenten totes les seccions que n'hi ha però que de veure, estem fent un canal molt molt falta la ràdio que estic esperant a veure per fitxar-te a tu ara quan <ríe> <ríe> ara quan la clàusula jo... Però no la, la, clàusula és alta, eh, Emi. Però, però jo quan, quan he començat a fer l'entrevista m'ha faltat un poquet això de la cançoneta que posen sempre de Juga al Trinquet, però clar, és que no podem posar-la perquè no podem anar al Trinquet. Així que millor juga a casa. Ens quedem a casa. Conta'm, sí, conta'm. Parlaves de les diferents seccions o, o, diferents eh, palos que esteu tocant. Què és el que podem trobar en pilota a casa? Perquè n'hi ha molt. Doncs... Pues... Sí, a veure, està clar que el que, que més ganxo té són les partides històriques, mm. que és el que més gent aglutina, però el que no volíem és es que la gent, el que volíem és es que la gent tinguera un, un referent de pilota tots els dies sense casa. Llavors, el canal té continguts tots els dies. Tenim secció de preparació física en Darío Sanz, eh, mm. que és dimarts, dimecres i divendres a les 5: i mitja tenim, tenim entrenaments per és de l'escola i per qui vulgui apuntar-se. Són entrenaments que Eh, a casa ens posem tots a fer, a fer el i hores. Eh, després tenim una altra secció que és pilota mestra, que, que tenim a Josep Avargues, i, i ell el que fa és ajudar els xiquets en problemes de... hasta, hasta, la, hasta primer de batxillerat, Eh, en problemes d'anglès, de, de, inglés, de matemàtiques, els deures que tinguen, totes les dudes que puguen tindre en els deures, mm. com estar en casa, pues, un xicot té recolzament per, a, per, per ajudar-los. Eh, han creat un diari, perquè la idea, la idea era, la idea era això, com, com, ja el dic, és que la gent no es desvincula de la pilota. Entonces, tenim, a les 9 del matí, tots els dies publiquem, publiquem una, una fulla de diari, que és el, el diari oficial de pilota a casa, en el que contem les cròniques si s'ha jugat una partida anterior, o el que anem a estrenar, o el que anem a fer, una xicota de programació, o, algun, o, si, o, si, o si, o si ve algun jugador a, a visitar-nos o enviar-nos el saluda, pues, tot això ho, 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 ho fiquem ahir. Ostres, la, veritat, la veritat que és un no parar, eh? Sí, i no, i, i això és que tenim, que tenim, tenim, tenim això està, està en procés d'elaboració, tenim, tenim, pilota, pilota artesana, que, que és com es fan els didal, com es fan les pilotes, com es fan els guants, les planxetes, sí. tot, tot el relacionat amb el món de de, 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 del material que es gasta per a, per a uh -huh. Tenim una secció que és pilota internacional, en la que tindrem jugadors de moltes modalitats d'arrel de, real del món. I tenim, com ja t'ha dit, és també el canal, estem rebent molts, molts, eh, molt, molt de material de, de, de molts clubs, de molta gent que està interessada. I, i a veure, este no és un canal en el què pilota, vaig a, profi, pilota a casa vaig aprofitar-se de, del treball de ningú. Així hi haurà una secció que la, tota la gent puga, posar un documental, si té una partida històrica, pues, eh, es reflectarà de qui és, de l'arxiu de qui és i tot això, i s'emetrà. És un canal eh, obert perquè, perquè tot, el, tot la gent pugui col·laborar. A més, eh, el que hem pogut veure a l'entrar a les vostres xarxes, sobretot a Facebook i a Instagram, que recordem, el, el nom d'usuari per a, a buscar-vos és pilota a casa, no, no pèrdua, el que hem trobat és que vos està recolzant bueno, tota la gent de la pilota, eh, hem pogut veure amb eh, grans pilotaris de, de, de llegendes i actuals, m'imagino que a poc a poc anirà així més gent també hem vist, per exemple el, el redactor de, de Levante, a Salva Talens també apoyant-vos, eh, vull dir que tot el món està unint-se a, este, a este projecte no? o almenys donant-vos recolzament i és molt important també Sí, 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 i és una de les bases que, que volíem, que fora, eh, que fora per tot, pa tot el món, per tots els àmbits de la pilota, jugadors, exjugadors, eh, de comunicació, institucions, per a tot el món, que siga que sigui un canal obert. Eh, per, per, per supost, que n'hi ha, ha algú que ho gestiona, i està el Club de l'Alqueria i el Sur gestionant però que és un canal obert per a tot el món. Evidentment, eh, des del grup Ràdio Gandia, en Telesafor eh, la cadena CERT, també ens unim a aquesta iniciativa perquè em pareix superinteressant, per això també eh, volíem que ens la contares i també farem algun vídeo per a qui el pugés al vostre canal d'Instagram i així no també animar a tot el món. <t 'ha> Moltes gràcies. Bé, bueno, doncs, pues, sols queda preguntar-te, Emi, eh, perquè en em consta que t'has creat una oficina en casa en, en infinitat de documents, en infinitat d'arxius antics i, i, nous per a poder portar tot això endavant, no? On estàs treballant? Sí, eh, <laughs> Estic treballant <laughs> de la cotxera a ma casa, però, això de cotxera té poc ja. Si voleu, si voleu, vos mostro una miqueta... A veure, ensenyem on tinguem el este, encara que es vegeixi un poc en moviment, Venga. però a veure... Sí. Bueno, pues si vegueu així, és l'arxiu del surdo, estan totes les partides que s'han jugat des de 1952 hasta, hasta l'actualitat, partida per partida. Tenim, tenim per exemple, no veus, si vos fixeu, no sé si es veurà bé, però ahí està cada dia de la setmana, unes xicotetes cròniques, eh, partides del 66, del 71, de tots els anys. Les, les famoses llis màgiques, tots els seves que es van fer. Després tinc així, també, tot, una, una altra remesa de, partides de pa, per pa enviar a digitalitzar. bueno, si tenim pilotes igual, i guanya això per, per, preparar algun tipus de reto o coses d'eixes. I bé, bueno, i així ja som un tema, fer el exercici i, i, i veure les partides. Bueno, la veritat que Emi és espectacular. 70, a prop de 70 anys d'història, des del 1952, estan ahí clavadetes en eixa cotxera, per a poder mm. fer-nos gaudir a tots des de casa de la pilota i del que més ens agrada. Moltíssimes gràcies per tot el que esteu fent. Sí, jo, eh, antes de despedir-me, voldria agrair, so, eh, jo sóc la cara visible en aquest moment, però, mm. tota la gent que hi ha darrere ajudant i col·laborant desinteressadament, eh, començant per Darío Sarve Paraor, per el meu germà Hugo, per Raquel, Raquel i Pom, que s'encarguen de xarxes mm. socials, -huh. socials, Xerra Vargas, en el tema de, en el de pilota, pilota casa, pilota mestra i, i, i ajudant també en les xarxes, Salva Carrillo en els retos, bueno, i en definitiva tota la gent que, que suma al projecte i col·labora en, en difundir o en col·laborar en material o el que sigui, pues, hem de donar-los les gràcies a també, que això, això és cosa de tots. Evidentment. Bueno, moltíssimes gràcies a tu com a cap visible, també per contar-nos tot això, i en seguida entrarem, recorden, arroba, pilota, a casa, ben senzilla, a Facebook, a Instagram, també a través del web. Moltíssimes gràcies, Emi. Estarem ben atents a tot el que vas aneu actualitzant al vostre web, i estarem molt atents també a aquestes partides de llegendes que es jugaren en el surdo. Moltes gràcies de nou. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Seguim. La festa de Moros i Cristians d'Oliva, la que estava prevista per a este pròxim mes de juliol del 2020, no va a celebrar-se. Els motius són evidents davant d'esta situació de l'estat d'alarma. Eh, s'ha optat, eh, després d'una eh, doncs productiva reunió amb diferents sectors representats, eh, s'ha decidit deixar la festa tal qual per al pròxim any, per al 2021, mantenint els, el programa d'activitats que està previst i, sobretot, mantenint els càrrecs dels diferents bàndols del Moro i Cristià. Anem a parlar d'aquesta trista decisió, però presa amb resignació, i ho parlem amb el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Òscar Prieto. Òscar, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, abans de res, et deia jo, una trista notícia, però presa amb resignació, perquè Supose que es ve, es ve a vindre esta decisió i s'ha agafat el temps eh, amb temps, s'ha reunit i ha decidit poder eh, reaccionar i suspendre, no? Sí, efectivament. És una decisió que, que la Junta de Govern va començar a treballar des del cap de setmana del 20 de març, perquè hi havia molts, la festa està composta per molts factors i s'havien d'estudiar tots molt bé per prendre la decisió però bueno, va passant el temps i com veiem eh, la probabilitat de realitzar una festa en garanties és mínima per no dir nul·la. Per tant, el cap de setmana del 18, el cap de setmana passat, es van reunir la Junta de Govern primer, després ens van reunir amb els càrrecs i després amb la Junta de Presidents i vam decidir consensuadament ajornar de les festes i sí, suspendre les festes. Eh, mm. directament, en cap moment es va plantejar eh, traslladar cap a finals de, de l'any esta, esta festa? No, la veritat és que no, perquè eh, bueno, podri, podríem tindre probabilitats, però crec que estan basades en especulacions. No? Sí. Jo crec que ningú té res clar ara i no podem assegurar al col·lectiu Fester que podríem for, eh, portar avant una festa en garanties en un mes que no siga juliol. També hem de pensar eh, que és una festa que viu de, de, del carrer, de la gent que ve a veure les entrades, eh, la majoria de càbiles... Eh, el recinte és molt menut per al potencial social que tenim i som molta gent, per tant, eh, estem en el carrer. Sí. Crec que no és viable. I a banda que ningú ens assegura poder fer un acte multitudinari en, en cap altre mes. Mm -hmm. mm -hmm. Jo crec que és una decisió ben, ben, ben presa, eh, com dèiem, amb molta tristesa, perquè suposa que té vosaltres, Òscar, entre els diferents eh, pues, els membres dels bandos moro, de les comparses cristianes, o parleu entre vosaltres, no? per les xarxes eh, socials, eh, que la veritat uno, no, deixa de ser un colp no? per, a, per, a, per al fester. Clar, tot, tot, tot i esperada la decisió, eh, eh, no deixa de ser difícil i ser un colp dur, però jo crec que és molt consensu, consensuada no? I, i la gent, jo crec que en, en els moments difícils, quan, quan consensis i dialogues, eh, en la trajectòria un poc el porta a aquesta decisió la fa pròpia. Eh? És molt assumida i crec que amb un suport majoritari de, per part del col·lectiu Fester. Mm. Eh, però bueno, així n'hi ha quatre persones que en guany no podran lluir-se sobretot quatre persones, estem parlant de Rosana i Susana, de Cristina i Manolo, que són els màxims representants dels bàndols eh, que ostenten, de Mauro i Cristià, les compasses que ostenten la capitania, que són els masers i els taifes, es manté, no? I també la bandera. Té càrrecs es mantenen per a, per l'exercici del 2021. Eh, sí, clar, clar, efectivament, sí, sí es mantenen els càrrecs i amb les seues files capitanes, sí, sí, capitans, ambaixadors i, i la banderat, Guillem. Mm. Comentava jo abans que aquesta decisió s'ha pres amb temps, i ho comentàvem abans de, de fer aquesta xerraeta, eh, Òscar, que s'ha mm. decidit prendre amb temps aquesta decisió per allò de poder eh, anul·lar o deixar en stand-by aquests eh, acords, aquests contractes, perquè estem parlant de, de Boato, amb el que suposa la contractació de diferents companyies i empreses per a, per a desplegar tot aquest boato de les capitanies i també el tema de, dels trages, no? de, la, de la indumentària, que també suposa una despesa econòmica. Tot això s'ha pogut paralitzar per a que no suposi una despesa eh, feta per a, per a res? Sí, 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 tot això pogut, eh, es paralitza i, clar, amb el compromís ferme per part de les, de les capitanies i de la Junta de Guàrdia, perquè nosaltres també negociem amb, molta gent eh, els quatre dies de festa, sí. de tornar a, a, a reprendre aquesta negociació i els projectes que teníem al 2021. Mm. Per tant, ja podem assegurar, Òscar, per acabar amb el sabor de boca, que la tercera setmana de juliol del 2021 tindrem moros cristians sí o sí. Eh, després de passar aquest temps de, de preocupació i de certesa, eh, i es mantindrà, diguem, un poc el, el calendari habitual que és, eh, tinguem la, la xulla, que l'última setmana de juny ja es fa una fileta que estava prevista, tot arrenca sí. Mm. ahir, no? Perquè, clar, no estem parlant de juliol, sinó que ja en juny ja comença l'activitat la, de la Festa de Moros i Cristians, és última setmana de juny, de veritat? Clar, si la festa la, la, bueno, no para durant tot l'any, quan sí. no estem organitzant coses des de, des el de, el de Mora, la de Bobert, també teniu Govern, correcte, les inauguracions de les càviles, eh, diferents actes que realitzen les filades, és cert, i la Junta de Govern comença l'última setmana de juny amb la ferieta infantil, el cap de setmana següent, que és el primer de juliol, presentem el llibre amb el cartell de, de festes, el segon cap de setmana de juliol és la presentació de càrrecs per al poble, que es fan el passeig i sí. al parc de l'estació, i ja la tercera setmana de juliol són les festes. Mm hm. Pues Óscar, eh Oscar Pietro, esperem que que l'any que ve, eh com el que acabem de dir, que sí que puga celebrar celebrarse eh els festers i festes púgueris i ir al carrer i com esteu dient ara per les xarxes socials, l'any que ve baixarem per lo Igorri, no? Que és, digam, la picuda l'Oigorri, que és el, el el la recta principal que és on precisament en aquesta casa Telesafor quan fem el directe, ens coloquem allí en l'encrovament del passeig perquè la vista Cuando va bajando ser desde la Nacional, 332, es 32 es espectacular. Gaste ese hashtag, ¿no? La NQB sí va a ser en y Gorri. Efectiv efectivamente, sí, sí. También, Pero acabar, me agradaría agraír, ¿no? Porque la respuesta de, del colectivo Fester ha sido masiva y a la, a la petición que tenían desde la Junta de Goberna, Benjar, fotografies a les xarxes socials amb el hashtag Tornarem a baixar lo gorri com a crit un poc d'esperança en els moments que estem passant, que són molt difícils. Perfecte, ho superarem. Eh, I el que diu l'himne, que també vosaltres en recordeu en estos, en estos moments, vaig a llegir-lo per no deixar-me ni una paraula. Oliva, ja estem així, els anys ens fan ser millors i més forts. I aquesta etiqueta tornarem a baixar lo gorri. Esperem que l'any que ve eh, puguem tornar a repetir aquesta experiència, aquesta eh, combinació perfecta per a fer en directe, retransmetre en directe aquests dos moments espectaculars que són les grans entrades Mora i Cristiana, divendres i dissabte, dins d'aquests dies grans de la festa de Moros i Cristians. El 2021 està ja al caure. Es tracta de passar aquest moment i l'any que ve tornar a baixar l'oigorri amb força. Òscar Pieto, com a president de la Federació de Monos i Cristians d'Oliva, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Eh, és una llàstima, però el que diem, força, i ara ja es tracta de cuidar-se i carregar piles per a, per l'any que ve. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Una abraçada. Adéu. Igualment, adéu. Ja es queda poc que, que amb vostès en el magasin de d'avui, però anem a veure ara un vídeo. Un vídeo que d'estos que es porta un poc d'ànim, sobretot els més menuts de casa. Un vídeo que s'ha fet arribar Pepa Banyús, ella és educadora social i en representació de tots aquests grans professionals, educadors i educadores socials, també en col·laboració amb els treballadors i treballadores socials, ens vol compartir amb nosaltres este missatge. Vegem. virus! Ara volem compartir amb vostès un vídeo amb molt de sentiment i és que els dolçaners i tabaletes de la Safor han volgut retre un homenatge a Miquel Ruiz. No està amb nosaltres eh, presencialment, però el seu esperit sempre acompanyarà al col·lectiu de dos i tabaleters de la Safor. I ells han volgut retre eh, un, un homenatge perquè recordant que el passat dia 18 d'este mes d'abril hauria de celebrar-se la setena edició del memorial Miquel Ruiz. Havia de celebrar-se a Daimús. Eh, no ha pogut ser per aquesta situació de confinament, però ahí està aquest homenatge. Beneix el temps qui vens. Alguna part del món es solta el pes de l'aire i vulnera la vida. És quan sentim que som, les formes que ens sostenen, les línies més dèbils, sols les paraules justes. És quan el fred de l'aire pren les mides del món. fijas así en los tres propostes en este temps de magazine pero ahora ya saben arriba un conte pero Wii, el conte es arriba de la ma de Noah. ella te setáis y va a compartir a nosotros esta magnífica historia que se aporta en el temps del conte al magazine de TeleSafor y después ya saben ese spy a vídeos que vostès, que vosaltres, es feu arribar a través d'un número de telèfon que el poden veure en aquest espai. Queda't a casa que Telesafor te trau. Vídeos que solen publicar-se en les xarxes socials, però s'arrepleguem perquè nosaltres també volem mostrar-los, compartir-los així, en el magazín. Demà més, els esperem. Hola, me llamo Noa. Tengo siete años, os voy a contar el cuento de la gotita Plim. El cuento comienza en que una nube estaba muy, muy triste. Y de tanta tristeza cayeron las gotitas que tenía dentro. Una de ellas se llamaba la gotita Plim. La gotita Plim cayó en un jardín. Allí estaba una flor rosa que al caer la gotita Plim le había hecho muchas, muchas, muchas cosquillas. La flor rosa le dijo, qué bien que tú llegaras, estábamos muertos de sed. La gotita de lo bien que se estaban pasando cayó abajo en las raíces de un árbol. Y se contaron cosas, chistes, se rieron y de todo. Se estaban pasando muy, muy bien, pero ya llegó el día la hora de decir adiós. El sol se puso arriba y todas las gotitas se alzaron y se alzaron y dijeron adiós, volveremos a hacer cosquillas, adiós, adiós.